La llegenda conta que en un poble de l'Empordà hi vivia l'hereu Riera. El van avisar que la seva estimada era greument malalta. La van a veure i pregar a Déu que la salvés tot mirant la creu de la capçalera del llit de la noia. Veient la recuperació de la seva estimada, l'hereu Riera, foi d'alegria, començà a saltar i a ballar, abaixant la creu i saltant damunt d'ella sense trepitjar-la. La cançó i la dansa les trobem en diferents indrets, amb algunes variants, però l'essència és sempre la mateixa. La colla Picacrestes balla l'hereu Riera.